para mí tampoco van a estar tirando. Molt bé, tio. Digue'm. Jo, si no en tinc ni idea. Una passada. Estic al·lucinant. Recordar mi viejo tiempo aquí también.
tio. Que s'està calentant. Per això tot aviat. Però com controleu, va, per ahir. Ha estat al·lucinant, no? No tinc ni puta idea. Això ho veu un tio i riu de mi. Però bueno, cadascú és feliç amb el que és, no? Però què dius?